Amb la crisi humanitària que s'està vivint a Ucraïna, que ha portat a moltes persones a abandonar les seves llars i a buscar refugi a altres països, portant amb elles els seus animals de companyia. Es té constància que a mesura que les persones són reubicades en allotjaments assignats del programa Refugi, aquestes s'han trobat amb els problemes per mantenir els seus animals de companyia amb ells. Bé, doncs, des de Roses van detectar una problemàtica amb la situació del centre de refugiats que hem tingut aquí a l'hotel Sant Carlos, que és la situació que han viscut moltes famílies ucraïneses que van arribar doncs, fruit del conflicte militar. La seva primera estada al programa de refugiats doncs, incluïa una estada en un centre com aquest que hem tingut aquí. En aquesta primera fase doncs, ells tenien la possibilitat de tenir els animals de companyia, gossos i gats, que han portat des d'Ucraïna amb ells. Però la situació que ens hem trobat és que quan d'aquesta primera fase passen a la fase següent, doncs, des de les autoritats competents, que en aquest cas doncs, és l'Estat, se'ls notificava que no podien seguir portant els seus animals amb ells. Per tant, evidentment, això doncs, generava un problema social molt important. Hem de pensar doncs, que, evidentment, aquestes persones estan patint una situació personal molt complicada i, a més, doncs, sigui quina sigui la situació, doncs, qualsevol persona que tingui animals sap el vincle emocional que s'estableix amb ells i, per tant, és evident doncs, que creiem que és gairebé inhumà plantejar que quan milloren la seva situació, quan passen a la següent fase del programa de refugiats, doncs se n'han de desprendre i se n'han de separar. Per tant, en aquest sentit, doncs, vam posar-ho en coneixement de la sectorial d'animals d'Esquerra Republicana per tal d'intentar doncs, fer les gestions oportunes per tal que es corregís aquesta situació. En aquest sentit, el senador Jordi Martí de l'Ofeu, l'alcalde de Rosa, Joan Plana, la regidora d'Acció Social, Esther Bonaterra, i la secretària general de la sectorial d'Esquerra Republicana de Drets i Benestar Animal, Edna Estrems, s'han acostat al centre d'acollida de Roses, a l'Hotel Sant Carlos, per interessar-se sobre aquesta qüestió. Bé, quan ens va arribar aquesta problemàtica a la sectorial vam veure altres centres d'acollida del país, d'aquí de la zona també ens trobem amb la mateixa problemàtica al centre de l'Estartit i ens vam posar en contacte amb Creu Roja, que és qui gestiona aquestes fases zero d'hotels on estan les persones refugiades i ens van corroborar que no només era així, sinó que s'havia rebut inclús una circular del Ministeri que deia que aquestes persones quan passaven a la fase 1 havien d'anar-hi sense els animals de companyia. Això ha passat perquè va ser una emergència molt, molt gran, quan van arribar no es va mirar res, se'ls va deixar entrar amb els animals de companyia i el programa mai ha contemplat que es puguin atendre animals de companyia. Hem de tenir en compte, com deia abans l'alcalde, que aquestes persones són persones que estan en una situació de vulnerabilitat extrema, han deixat el seu país per un conflicte armat i que moltes vegades l'únic recolzament emocional que tenen són aquests animals de companyia. Ho han deixat tot enrere, han deixat famílies, moltes vegades homes, fills, pares, i han vingut moltes vegades dones soles amb aquests animals de companyia que són l'únic recolzament emocional que tenen. Fer-los desprendre dels seus animals de companyia, és a dir, que l'Estat, que ha de vetllar pel benestar físic i emocional de les persones, acabi sent el culpable, diguéssim, de que s'hagin de desfer d'aquest recolzament emocional, és greu i creiem que s'ha de corregir al revés del que estan fent, és a dir, no posant al mateix sac tots els conflictes armats com ho teníem abans, és a dir, sense animals de companyia, sinó que ja que ens hem trobat amb aquesta problemàtica, creiem que el que s'ha de fer és corregir-ho al revés i entendre que aquests animals de companyia són el vincle emocional i moltes vegades l'únic benestar que tenen aquestes persones. És per això que vam traslladar-ho al nostre representant al Senat perquè fes totes aquestes preguntes i aquestes propostes a l'Estat, que és, com dèiem, qui té la competència. El grup d'Esquerra Republicana al Senat ha demanat explicacions al govern de l'Estat en relació al fet de que les persones que sol·licitin asil a l'Estat espanyol i que venen amb els seus animals de companyia hagin de separar-se'n per accedir al programa Refugi i Asil i poder establir-se als allotjaments assignats. Bé, el grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya al Senat hem presentat una sèrie de preguntes al govern perquè ens responguessin sobre aquesta problemàtica que té a veure amb el programa d'asil i de refugi, de persones refugiades, en aquest cas ens trobem aquí davant de l'hotel Sant Carlos a Roses, amb una forta presència de la comunitat refugiada ucraïnesa que han marxat del seu país després de patir situacions personals traumàtiques fugint de la guerra, i nosaltres el que volíem senzillament era saber si aquesta instrucció que aparentment prohibeix els animals de companyia que tenen un vincle afectiu i emocional amb totes aquestes persones, doncs realment té una base legal, perquè així i així, i també volem garantir
sentir de totes que el benestar dels drets dels animals es reconegui, que no hi hagi situacions d'abandonament i que, per tant, les persones que han vingut fugint de situacions molt desafortunades del seu país puguin continuar gaudint d'aquests vincles afectius i emocionals amb animals de companyia. I, per tant, nosaltres, com Esquerra Republicana de Catalunya, seguirem fent totes aquestes preguntes al govern per intentar resoldre aquesta situació. Concretament, el pas de la fase 0 a la fase 1 implica el canvi d'allotjament, però molts d'aquests no permeten la presència d'animals de companyia, fet que obliga els sol·licitants d'asil a abandonar els seus animals per poder accedir als allotjaments assignats, o bé optar per quedar-se fora del circuit d'acollida. Llavors, s'ha de tenir en compte que si vols ser, si tu estàs en un sistema de protecció de l'estat de refugiats i vols passar a la fase 1, t'ho posen com a condició: o abandones l'animal, si vols seguir en programa has d'abandonar l'animal. Si no abandones, si vols seguir amb teu animal, t'ho fan fora directament del programa. De fet, hi havia casos d'aquests. Justament en aquest hotel hi havia una família, una mare amb la seva filla, que es van portar dos gats amb ells d'Ucraïna cap aquí, que de fet no tenen ni casa per tornar, perquè és de la zona que ha sigut destruïda per russos. Llavors amb ells li han ficat aquesta condició. O bé, tu vols seguir en la fase 1, però has de donar els gats a la protectora, i ha dit que no farà tal cosa, i llavors l'han fet fora, directament del programa. Llavors ella, de cop i volta, està al carrer amb la seva mare, amb dos gats, sense cap mena d'ajuda ni protecció, i buscar-se la vida ella sola sense ja un programa de protecció de refugiats de l'Estat. Es té constància que aquesta situació s'ha produït recentment als centres d'acollida de refugiats, com el de Roses, Figueres i l'Estartit, o també a la comarca de la Selva, on la Creu Roja, entitat que coordina el programa d'acollida i refugi, informa els demandants d'asil amb animals de companyia que el govern de l'Estat ha especificat a través d'una circular que no es poden acceptar animals a cap centre a partir de la fase 1.